Presentaré breument el professor Avel·lí Flors Mas, que és professor a la Universitat de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya i investigador del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació Universitat de Barcelona. Les seves línies de recerca són la sociolingüística en l'àmbit educatiu, la llengua, els joves i la identitat social i la política i planificació lingüístiques. La seva tesi doctoral, dirigida per Joan Pujolà i Francesc Xavier Vila, es titula Usos lingüístics i identitats socials entre adolescents catalans i valencians i, com han dit abans, juntament amb Marina Massaguer i Francesc Xavier Vila, han publicat recentment el llibre català Youtubers i Instagramers. Començarà la seva intervenció el professor Avel·lí Flors Mas. Moltes gràcies a la Direcció General de Política per la invitació i per oferir-nos aquesta oportunitat de compartir els resultats de la nostra recerca, que és una cosa que els acadèmics sempre agraïm, però a més per forçar-nos a pensar algunes aplicacions d'aquesta recerca, perquè moltes vegades ens quedem allò en les publicacions acadèmiques, en els despatxos de les universitats i difícilment fem aquest pas, de dir com podem aplicar això per a aconseguir objectius determinats. Per tant, moltes gràcies també a la gent que ens esteu seguint des de casa, des de la sala de Palma i també a la resta de ponents, perquè han fet realment unes aportacions jo crec que molt interessants i que a poc crec que estem construint un marc, diguem, comú, tractant fenòmens similars de maneres diferents però complementàries. Molt bé, vos compartiré, a veure si ara ho aconseguís fer correctament. Molt bé, voldria començar avui aquesta presentació, si és que em deixa, sí, correcte. Volia començar aquesta presentació amb un article que vaig llegir en un moment en què estava confinat, però no per cap pandèmia, sinó perquè estava tancant la tesi doctoral i per tant també és un moment en què necessitem enclaustrar-nos. I és un article que em va interessar molt perquè posava sobre la taula un fenomen que jo estava intentant entendre des del punt de vista acadèmic, que potser alguns de vosaltres heu experimentat bé com a pares o mares, bé com a observadors. Us descriuré una escena que tal vegada alguns dels lectors ja coneixereu. Imagineu un viatge en un grapat de famílies que es coneixen de l'escola dels fills, concretament de les línies en valencià d'un col·legi públic, per tant, infants escolaritzats en català. Els xiquets i xiquetes han estat educats en la nostra llengua, la parlen amb els pares, els progenitors es comuniquen entre ells amb els amics en la llengua autòctona de manera molt majoritària, però els nanos escolaritzats en la línia, que és la manera popular que tenim de dir a l'escolarització en català, parlen entre ells en castellà. No ho feien a nivells preescolars, però sí en primària, etcètera. Ell fa un diagnòstic, proposa unes solucions. No entrarem en l'encert d'aquest diagnòstic, però sí que m'interessava començar per aquí perquè il·lustra una limitació en els estudis sobre manteniment i substitució lingüística, que és l'èmfasi en el paper, en el rol dels adults en general, dels progenitors, dels mestres, dels professors, etcètera. I, per tant, il·lustra que existeixen processos de minorització lingüística que poden tendir cap a la substitució, que es fonamenten en les pràctiques dels quals adolescents, joves, infants són els agents. Vull posar sobre la taula aquesta qüestió de l'agència dels parlants i dels adolescents. Per tant, per orientar-nos, intentaré passar ràpidament sobre alguns aspectes teòrics sobre la substitució lingüística i sobre l'agència dels adolescents. El gruix de la presentació serà una revisió d'evidències empíriques que tenim a hores d'ara sobre aquest tipus de processos, provinents de la meva pròpia recerca i també d'altres recerques de companys del CUSC, de la Universitat de Barcelona, i finalment unes breus reflexions sobre com intervenim. Ja veureu que són unes idees força més que no un repertori d'actuacions allò organitzat, sistemàtic, i que en certa mesura diguem que toca en molts punts que ja s'han anat comentant. Per tant, segurament el més productiu en aquest últim apartat serà que el comentem a la part de debat en tota la resta de ponents. Vaig una mica ràpid perquè vull tindre temps de dir-ho tot. Segurament, si hagués escoltat la ponència de Nanda Ramon abans de la comunicació hauria preparat menys material i més ben articulat com a relat, però bé, perdoneu-me si vaig una miqueta ràpid. Si fes ara una enquesta ràpida, diguem, sobre quines són les causes del manteniment o de la substitució lingüística, estic molt segur que pràcticament tothom esmentaria la transmissió o la interrupció
el manteniment, disculpeu, o la interrupció de la transmissió intergeneracional de la llengua com, diguem, el fonament o el fenomen clau en els processos que decanta els processos de manteniment o de substitució lingüística. I això no és casual perquè, diguem que hi ha hagut una influència enorme de l'obra de Joshua Fishman i sobretot del seu llibre, que ara ja és un clàssic, sobre el capgirament de la substitució lingüística, que ha posat sobre la taula la centralitat d'aquest fenomen i que han seguit no només l'àmbit acadèmic, sinó també altres institucions o organismes com la UNESCO, com fa el seu Atles sobre llengües amenaçades, o Etnolog, que no sé si ho coneixeu, però és un catàleg sobre la diversitat lingüística i que també incorpora aquestes qüestions. Però és un model que, en la meva visió, presenta limitacions. Per què? Perquè pot portar a pensar que si garantim la transmissió intergeneracional de la llengua es mantindrà amb vitalitat i, per tant, és suficient per al manteniment lingüístic, i perquè ens pot fer perdre de vista tota una sèrie de fenòmens de minorització que no ocorren en la transmissió intergeneracional, però que també poden ser desencadenants de processos de substitució. Per tant, partiré més aviat d'aquest model que ha sistematitzat Nacho Sorolla a partir de les aportacions de diferents autors i en què ell parla sobre mecanismes necessaris i suficients per a la substitució. D'una banda, tindríem mecanismes necessaris, que vol dir que han d'ocórrer per a que hi hagi substitució lingüística, però que no desencadenen per ells mateixos aquesta substitució. D'una banda, la bilingüització de la població. Si no tenim una població bilingüe, no pot desplaçar la llengua subordinada i canviar la llengua dominant. I tenim en la majoria de casos també una distribució funcional de tipus diglòssic, en el sentit que la llengua dominant acapara els àmbits de prestigi social i la llengua subordinada va quedant reclosa a la col·loquialitat, la familiaritat, etc. Després tindríem dos mecanismes, que aquests sí serien mecanismes suficients per a desencadenar un procés de substitució lingüística. D'una banda, la interrupció de la transmissió i de l'altra, un aspecte que és l'ús de la llengua dominant en les relacions entre parlants de la llengua subordinada. I, per tant, és aquest ús endolingüe bàsicament per a dir entre parlants de la mateixa llengua. En el moment en què se produeixen canvis massius en aquests dos aspectes, estem davant d'un procés de substitució lingüística. En aquesta xerrada em centraré en aquest últim mecanisme, en l'ús endolingüe de la llengua dominant entre els adolescents i els joves en diferents territoris de parla catalana, i això perquè és interessant. És interessant perquè, com ha indicat Bernat Joan en la seva ponència, la transmissió intergeneracional als territoris de parla catalana està majoritàriament estabilitzada. Tenim focus de substitució, però en el gruix dels territoris està estabilitzada. I, per tant, però això no vol dir que no hi hagi altres processos, altres indicis de processos que poden ser un ferment d'aquests processos de substitució lingüística o que poden fer que la llengua no s'estiga reproduint plenament en les noves generacions. Molt bé, la segona limitació que ja he comentat sobre aquests models és que posen tota la responsabilitat i tota la capacitat d'acció sobre els adults, sobre els progenitors, sobre mestres, sobre professors, etc. I d'alguna manera, en aquesta xerrada intentaré presentar els adolescents com a agents i actors capaços de decidir sobre les seves pròpies pràctiques. Aquest concepte d'agència, que sona novedós i que està de moda en les ciències socials, de fet el podem trobar en escrits de Ramon Llull, però en la seva definició actual fa referència a la capacitat dels individus, que tenim els individus de fer tries i d'actuar de manera relativament, i ara veurem per què, autònoma, reflexiva, d'acord amb els nostres interessos, motivacions, desitjos, etc. Com observa Laura Ahern, que té un article sobre aquesta qüestió en l'antropologia lingüística, aquest èmfasi en l'autonomia no ens ha de fer perdre de vista que tots els individus prenem les decisions en un marc social. Tampoc m'estendré perquè sobre això ha parlat Isidor Maria, ha parlat Bernat Joan, però per tant tenim diferents condicionants a la nostra acció, una desigualtat en l'accés als recursos materials simbòlics i d'altres tipus, entre els quals els lingüístics, com ha assenyalat Marina Massaguer en la seva intervenció, i a banda, com també ha dit Isidor Marí, tenim rutinitzades tota una sèrie de les nostres pràctiques. I, per tant, definirem l'agència més bé, com fa Ahern, com la capacitat d'actuar que està socioculturalment mediada. Incorporant això, tampoc és que siguem molt novedosos, ens situem en l'estela d'altres subdisciplines o camps de recerca com la socialització lingüística, la política lingüística familiar, la política lingüística més en general, que ha avançat cap a models més participatius
i que fan èmfasi en el fet que els infants, els adolescents, els aprenents de llengua no només reprodueixen les pràctiques i les ideologies que els transmeten els progenitors o altres adults, sinó que són participants actius que poden intervenir i transformar el resultat d'aquests processos. Molt bé, una vegada vista això, que és la part més teòrica, el que faré a continuació serà un petit recorregut per recerca que ens indica l'existència de processos de minorització lingüística que ocorren quan o que podem observar millor quan incorporem aquesta qüestió de l'agència dels adolescents a l'anàlisi. I, per tant, farem un cert èmfasi en la qüestió de l'ús del castellà entre catalanoparlants inicials, en la mesura que, si se consolida de manera massiva, pot ser un indici de substitució. Per tant, començarem a Catalunya amb una recerca sobre les escoles de Catalunya. Seguirem amb el Baix Cinca i la Llitera, a la Franja, també en recerca d'àmbit escolar. Comentaré breument dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població de les illes i, finalment, tractarem alguns aspectes de la meva tesi. Molt bé. Comencem amb aquesta recerca de Xavier Vila i de Mireia Galindo, que és interessant perquè indica dues coses. La primera és que aquest ús del castellà entre catalanoparlants inicials no és un fenomen novedós. El treball de camp per a aquesta recerca es va fer quan jo mateix estava a l'escola primària. Per tant, hem de tindre en compte que això ja té una trajectòria. Són pràcticament 25 anys des d'aquesta recerca i també és interessant perquè indica que no és un fenomen que es limita als territoris més castigats per la substitució lingüística històricament, sinó que en territoris amb polítiques lingüístiques bastant consistents com Catalunya podem trobar fenòmens similars. L'origen d'aquestes dades és un corpus que van aplegar Xavier Vila, Santi Vial i Mireia Galindo i que es basa en l'observació i l'enregistrament de pràctiques lingüístiques. I aquí la unitat de mesura és el torn de parla. Enregistraven les pràctiques, les transcrivien, mesuraven tots els torns de parla, en quina llengua es produïen i qui eren els interlocutors. I aquesta informació és molt important. D'una banda teniu a l'esquerra la llengua inicial del parlant i a la dreta teniu la llengua inicial del destinatari. Alguns aspectes interessants. Ens centrarem en el cas de la interacció entre castellanoparlants inicials i catalanoparlants inicials i, en primer lloc, el que veiem és la pervivència de la norma de convergència al castellà, el que s'ha dit popularment norma de convergència al castellà, que consisteix en el fet que quan interactuen un catalanoparlant i un castellanoparlant, el castellanoparlant pot mantenir la seva llengua i el catalanoparlant tendirà a alternar i a fer servir el castellà quan s'hi adreça. Per tant, teniu aquí un 70% de les interaccions d'aquest tipus es resolien en català, en castellà, disculpeu. El segon aspecte que ens interessarà més és la qüestió de l'ús entre parlants inicials de la mateixa llengua. Aquí el que veieu és que l'ús del català entre parlants del castellà és espuri, no arriba al 2%, amb prou feines el 2%. En canvi, trobem un modest però significatiu 8,4% de torns de parla entre catalanoparlants inicials que se resolen en castellà. Bé, aquesta seria, aquell indici que, si se generalitza, podria considerar un precedent de la substitució lingüística. Una troballa molt important de Vila i Galindo en l'anàlisi d'aquestes dades és la importància de l'entorn demolingüístic i això també lliga amb la qüestió que ha dit Bernat Joan sobre adaptar-se al corrent majoritari o el que ha explicat Marina Massaguer sobre els espais d'ús. En espais en què els catalanoparlants eren clarament majoritaris, els castellanoparlants convergien més cap al català, els catalanoparlants mantenien més el català i hi havia menys ús intragrupal del castellà entre catalanoparlants. I per a veure aquesta influència tenim un segon gràfic que comentaré ràpidament en què se mostren només les interaccions entre catalanoparlants inicials en funció de l'entorn demolingüístic. Veieu la primera barra, tenim quan els catalanoparlants són més d'un 70%, pràcticament no hi ha ús del castellà. En situacions més de barreja, entre el 30 i el 70% de catalanoparlants inicials, l'ús intragrupal del castellà ja assoleix un 30% i en situacions de clara minorització tenim aquest 50% dels torns de parla entre catalanoparlants que se resolen en castellà. Per tant, aquests autors no detecten un procés de canvi a gran escala, però sí que detecten que hi ha proporcions considerables de canvi en situacions mixtes o de minorització. Aquesta és una primera dada que podem retenir.
Nacho Sorolla, un altre investigador del CUS, del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la UB, va fer un estudi amb un objectiu similar, però aplicant una tècnica d'anàlisi de xarxes socials. No sé si heu vist a Nacho Sorolla presentar la seva recerca, però bé, en tot cas, aquí, en aquesta imatge, teniu representades totes les aules que ell va analitzar en les escoles del Baix Cinca i la Llitera, i si ampliem una aula com a exemple, el que veiem aquí són els punts i triangles, etc., representen cadascun dels estudiants de l'aula. Les fletxes indiquen les relacions que s'estableixen entre aquests parlants, entre aquests estudiants de sisè de primària, i la coloració de les línies marca quina és la llengua en la que es produeix aquesta interacció. Per tant, ara el que tenim són dades de, ho repetís perquè no ho he dit abans, sisè de primària en escoles del Baix Cinca i la Llitera, i tenim dades declarades, ja no observades, i sobre interaccions, és a dir, en quina llengua interactuen habitualment dos estudiants, no per torns de parla. Aquí, Nacho Sorolla va ser innovador, especialment introduint la noció de rol sociolingüístic, que Marina també ha esmentat en algun moment en la seva presentació. El rol sociolingüístic se definiria com la posició sociolingüística que tenen els individus en funció de dos aspectes. D'una banda, quines tries lingüístiques fan, en quina llengua s'adrecen als seus companys i en quines llengües se'ls hi adrecen. I aquí tindríem, d'una banda, els catalanoparlants i de l'altra, els castellanoparlants. I després, classificats en funció de com reaccionen a una tria divergent respecte a la seva. Si a un catalanoparlant li parla en castellà, mantindrà el català o convergirà cap al castellà. Per tant, tindríem aquestes 4 possibilitats: catalanoparlants, mantenidors o convergents, castellanoparlants, mantenidors o convergents. I quan això, aquests rols, els barreja, els entrecreua amb la llengua amb progenitors, per tant, amb una mesura de l'origen lingüístic dels parlants, aquí hi ha molta informació, però ens centrarem només en el que teniu al requadre. Tenim un 25% de catalanoparlants amb progenitors, fixeu-vos la llengua amb progenitors de l'ala esquerra, que desenvolupen rols castellanoparlants. Això vol dir que s'adrecen a tothom en castellà, se'ls hi adrecen també en castellà i en alguns casos fins i tot mantenen el castellà quan se'ls hi adrecen en català, a pesar que el català és la seva llengua inicial o amb progenitors. Per a Nacho Sorolla considerava que això era un indici de substitució lingüística en els usos entre iguals en un territori com la Franja, en què teníem el percentatge més alt de catalanoparlants inicials i també bons indicadors sobre transmissió intergeneracional. Molt bé, fixeu-vos també, acabaré comentant que 9 de cada 10 castellanoparlants amb progenitors desenvolupen rols castellanoparlants mantenidors i això vol dir que tenim un espai d'interacció clarament asimètric, amb drets i deures molt contrastats entre catalanoparlants familiars i castellanoparlants familiars. Molt bé, continuem. Ja arribem quasi al final de la nostra ruta ràpida pels territoris de llengua catalana, en l'anàlisi de l'enquesta d'usos lingüístics de les Illes Balears, per tant, dades declarades del conjunt de la població de les illes, però ens centrarem en la cohort més jove, per tant, en les persones de 15 a 29 anys. En un anàlisi similar al que hem vist, Vila i Sorolla fan un agrupament dels parlants en funció de la seva llengua inicial i de les seues pràctiques lingüístiques en àmbits diferents. I encreuant això, els resulten una sèrie de grups i ens centrarem en 2 casos. D'una banda, aquesta trama blau clar, tenim els catalanoparlants predominants, persones que parlen predominantment el català, però que són d'origen no catalanoparlant. I com veieu, aquest grup es va aprimant fins a arribar a pràcticament ser irrellevant en la generació més jove. Per tant, aquí veiem que el català està perdent una certa capacitat d'atracció que sí que tenia en generacions més grans. Si ens centrem en el segon punt, que serà aquesta trama taronja clar o de color salmó, el que veiem és un augment, i en aquest cas més brusc, dels castellanoparlants predominants, persones que fan servir sobretot el castellà en la seva vida quotidiana, però són d'origen catalanoparlant familiar. Per tant, podríem equiparar-los a aquell 25% d'estudiants de la Franja que desenvolupen rols castellanoparlants, tot i ser catalanoparlants familiars. Això, ampliat per illes, per illes i per ciutats, en el cas de Palma, veiem que afecta un 7,3% dels catalanoparlants inicials de Menorca que desenvolupen pràctiques bàsicament
predominantment castellanoparlants, un 25% dels catalanoparlants inicials d'Eivissa i Formentera, on estan encara més minoritzats ja d'entrada, i finalment, i aquí és la dada més preocupant, un 41% dels catalanoparlants de 15 a 29 anys de Palma, que passen a fer servir de manera pràcticament exclusiva el castellà en la seva vida quotidiana. Per tant, també cal dir que a la resta de Mallorca no s'observa aquest increment dels castellanoparlants predominants d'origen lingüístic català, per tant, són dades que s'han d'interpretar en el seu context, però que indiquen fenòmens bastant similars als que hem anat veient fins ara. Diria que porta parlant 20 minuts, si no estic errat, per tant, he de continuar anant ràpid, però no cal córrer tant. Molt bé, per últim us mostraré algunes dades de la meva recerca a Castelló de la Plana. En aquest cas estem parlant de dades declarades per estudiants de quart d'ESO de Castelló de la Plana, que és la principal ciutat del nord del País Valencià, per la importància quantitativa que té dins del país. Vaig recollir usos declarats en 3 espais, a la llar, a les aules, diguem, en els processos d'escolarització i amb els companys de classe. I això ho vaig tractar en dades quantitatives i qualitatives. Me centraré bàsicament en les dades qualitatives, però us presentaré primer aquest gràfic per a que us feu una idea del grau de minorització del català a la ciutat. Teniu aquí la comparació entre els usos declarats a casa, a la llar, i amb companys de classe. El que veiem, bàsicament, és que d'un 22% d'ús del català a la llar, que ja és un percentatge baix, passem a un 9,2%. També un descens important fins a pràcticament desaparèixer de l'ús d'altres llengües, que no siguin el català o el castellà, i un increment correlatiu molt clar del castellà en les pràctiques amb companys de classe, que fins i tot arriba pràcticament a monopolitzar els usos lingüístics en aquest àmbit. Aquí tenim un retrocés evident del català. El que no podem saber és si aquest retrocés es deu al fet que els catalanoparlants familiars parlen castellà entre ells. I això és així perquè no tenim dades sobre la llengua dels interlocutors, a diferència del que passava en el cas de Nacho Sorolla o de la recerca de Vila i Galindo, no tenim aquesta informació. Per tant, podria ser simplement que els catalanoparlants inicials no es relacionen tant entre ells com amb altres companys. Però el que sí que vaig poder comprovar en les dades qualitatives és que existien aquest tipus d'usos intragrupals del castellà entre catalanoparlants que expliquen una part, que no podem saber exactament quina, d'aquesta disminució. Aquí comencem en les dades qualitatives i veurem un exemple que mostra clarament l'existència d'aquest tipus d'usos. Aquí teniu a Neus i altres companys en una entrevista en grup amb catalanoparlants inicials. Tornen a ser pseudònims, com en el cas de Marina. I Neus diu, inclús gent que parla valencià en casa, que després fora parla castellà per mira. Parla castellà perquè, i aquí els seus companys l'ajuden, me pareix més important per fer-me, diu, perquè com és el que se suposa que parlen tots, exacte, la societat. I després, diu Neus, els escoltes parlar en els pares i parla valencià. Diu, hombre, tu parles valencià i m'estàs parlant a mi en castellà? Les arrobes aquestes són riure. I, per tant, Neus diu, em pareix un poc estúpid. D'una banda, aquí hi ha diferents aspectes que m'agradaria comentar. Per una banda, tenim com a explicació d'aquest fenomen, diguem, d'ocultació del català, tenim aquesta tendència a mimetitzar-se amb la tria que consideren normal, que consideren menys marcada, que consideren no desviada. Això ho ha explicat Bernat Joan en la seva ponència i, per tant, ocultem els trets que ens diferencien de la majoria. També m'interessa aquest fragment perquè mostra com alguns catalanoparlants inicials avaluen negativament aquestes tendències, a ocultar el que en la seva visió és la seva identitat lingüística autèntica, que estaria marcada per l'ús de la llengua a la llar. Però aquest aspecte genera una certa inquietud en una part dels catalanoparlants inicials, però no era l'únic aspecte que generava algunes inquietuds, alguns malestars entre els parlants i que d'alguna manera mostren que baix d'aquesta normalitat aparent que marca l'ús del castellà per tot i amb tothom, hi ha tot un seguit de tensions, de conflictes, de petits desacords que generen malestars en els parlants. I sobre això aniran els 2 exemples que continuen ara. En el primer trobem els mateixos informants que havíem vist en l'anterior extracte que expliquen normalment nosaltres ens adaptem sempre al castellà en vez dels altres al valencià.
i diu, què és el que me fastidia un poc? Per tant, veiem aquesta molèstia, aquest malestar. El diu, perquè en el grup que anem nosaltres, i posa un exemple, ja sol és una persona que parla castellà. I quan parlem amb ella, parlem en castellà. Però quan parlem totes, parlem en valencià. I Neus, diguem que ho rebla, diu, a vegades tots en castellà perquè la xiqueta, aquí frena, i diu que sé, igual se sent incòmoda. Tots parlant en valencià i ella en castellà, però no sé. Per tant, aquí hi ha una percepció entre els catalanoparlants inicials que la percepció que s'han d'adaptar de manera unilateral als castellanoparlants mentre ells poden, diguem, mantenir la seva llengua amb tothom, mentre que els catalanoparlants no la poden mantenir ni quan són clara majoria en el grup. Amb tot, i en això lligaré una mica més amb la presentació de Marina Massaguer, les dificultats per a l'ús del català no sempre, diguem, s'expliquen per una manca de flexibilitat dels castellanoparlants inicials, perquè com la recerca de Marina i en general la recerca sobre nous parlants ha mostrat, les persones que no han heretat les llengües minoritzades a la llar moltes vegades o molt sovint tenen problemes per a ser reconeguts com a parlants legítims, han dret de fer servir la llengua i això és un fenomen que és el que trobem en el següent extracte. Aquí tenim a Clàudia, que és castellano-parlant inicial, escolaritzada en català, i explica, és interessant perquè està parlant sobre el grup de Neus, etc. Per tant, està parlant sobre les que se queixaven que s'havien d'adaptar contínuament al castellà i diu, potser el grupet de les xiques de classe que t'hem dit, si t'apropes, a tu te parlen en castellà i entre elles valencià, que a mi personalment me molesta un poquet, perquè a mi me molesta, etc. Diu, jo també estudié valencià i també en sé, ve a dir això. Llavors, si li preguntes si el que li molesta és el que canvien al castellà perquè estàs tu, ella diu que sí, i hi ha alguns companys que diuen que no. Per tant, trobem una part dels castellanoparlants als quals ja els va bé la situació actual, però en qualsevol cas trobem en aquests discursos indiquen l'existència de tensions, de malestars en diferents perfils de parlants. Per tant, no exclusivament en els catalanoparlants que se senten minoritzats, sinó diguem una mica a totes les bandes. Per tant, en la meva visió apunta que hi ha un espai per a intervenir des de la dinamització lingüística per a incrementar l'ús del català i que això, a més, beneficiaria, seria beneficiós per al benestar de parlants de diferents perfils. Molt bé, vull acabar en l'últim extracte per a donar una visió una mica menys catastrofista. Moltes vegades, quan he presentat els resultats de la meva tesi, diguem que la reacció és la cosa està molt malament, què podem fer en aquesta situació? Jo sempre intento matisar. D'una banda, les dades que hem vist assenyalen a Castelló i en els altres contextos l'existència d'indicis preocupants de substitució lingüística o de minorització en diferents contextos, però que no són generalitzables directament a tot el domini lingüístic. Per tant, no afecten al conjunt de la comunitat lingüística, sinó que afecten determinats àmbits del domini i sobretot espais en què el català ja parteix d'una situació de clara minorització. El segon element per a matisar aquesta visió catastrofista, si voleu, és que els processos aquests que hem observat poden estar i segurament estan amplificats per les tendències pròpies de l'adolescència, en què la necessitat d'acceptació per part del grup és molt més forta. I, per tant, citant a Catherine Bullard, que també ha citat Marina en la seva intervenció, cal que tinguem en compte que l'institut no és el final de la vida lingüística de ningú, d'acord? I, per tant, també en les meves dades vaig poder observar com alguns parlants estaven començant a desproblematitzar l'ús del català. Ja no consideraven tan important ocultar aquest tret que els feia diferents i, per tant, podien presentar una identitat més catalanoparlant en més situacions, establir noves relacions en català, etc. I aquest procés de canvi es veu en l'últim fragment que llegiré, en què tenim a dues catalanoparlants inicials d'un altre institut que diuen jo crec que ara, per sisè o així, el castellà era molt important, saps? Era com que me comunicava en tot el món en castellà i sempre castellà, castellà. Però ara m'he donat compte que el valencià per a mi és molt més important. I Laia té una visió similar. Jo també en el col·legi no me'n recorde molt, però el castellà estava molt més present del que està ara, està molt més present el valencià per a mi, etc. Per tant, sense perdre de vista que les dades ressenyades han de ser un motiu de preocupació, cal estar una mica previnguts contra l'esquematisme que seria identificar aquestes tendències amb el futur de la llengua. En el futur d'aquests parlants en concret se produiran encara molts canvis. Ara he perdut una mica el fil, crec que vaig cap a la mitja hora d'intervenció i ja estic al final. Com intervenim sobre aquí? Com veureu, som més
idees força, algunes línies d'actuació generals, més que no un repertori, un catàleg d'actuacions allò prioritzades en terminis, etc. En tot cas, com són idees generals, si us sembla, les podem comentar després amb més deteniment a l'hora del debat i crec que, de fet, hi ha molts punts de connexió en coses que s'han estat dient ja altres ponents. El primer punt, com intervenim? Mantenint un dels aspectes, diguem, positius que tenim, que és la garantia de l'accés al català a través del sistema educatiu, reforçant els models lingüístics educatius que ajuden a accedir millor al coneixement del català. En el benentès que el coneixement, evidentment, no garanteix l'ús, però sí que sense coneixement no hi ha cap ús possible. Segurament també fent més èmfasi en els aspectes de la col·loquialització de la llengua dins de les aules, i no tant en els aspectes més acadèmics. Això Albert Bastardas, en un article recent de lectura molt recomanable, ho ha proposat i crec que s'ha de tenir en compte. Molt bé, és important, per tant, en la mesura que universalitza l'accés al català, però també en un altre aspecte, i és que proporciona, diguem, una excusa a tota la població escolar per activar l'ús del català en una posició socialment legitimada, i això és important en els processos d'accés a les llengües, com Marina Massaguer ha explicat en la seva intervenció. Els parlants necessiten una posició legítima des de la qual activar l'ús de la llengua i el sistema educatiu generalitza al conjunt de la població i això és l'aspecte rellevant aquestes oportunitats. En segon lloc, al llarg de tota la presentació he anat insistint en el caràcter dels adolescents com a agents dels processos de substitució lingüística. El que és dubtós és que els mateixos adolescents es conceptualitzen d'aquesta manera, és a dir, que entenguen que ells tenen un paper actiu en aquests processos. I això, en la meva recerca, aparentment no tenen aquesta consciència. Per tant, la segona proposta és, diguem, activar aquesta consciència. Per tant, potenciar la reflexió sobre els seus propis usos lingüístics i sobre les conseqüències socials de les seues tries lingüístiques és un dels segons aspectes que jo crec que es podria potenciar des de diferents instàncies, des del sistema educatiu a través del currículum d'ESO o de batxillerat, des d'altres instàncies de la societat civil, construint un relat sociolingüístic compartit, com proposava Nanda Ramon en la seva intervenció, una consciència sociolingüística crítica, etc. Evidentment, sense perdre de vista tot el que ha estat explicant Isidor Marí en la seva intervenció, en el sentit que la reflexió conscient no sempre és capaç d'invertir tendències molt incorporades com a hàbits. L'últim punt, en què no em detindré tampoc perquè Marina Massaguer, diguem que li hem posat un nom diferent, però en certa mesura estem parlant del mateix. Jo diria espais segurs, que és un concepte que s'ha fet servir, però podríem parlar d'altres conceptes. La qüestió és generar espais en què el català sigui la llengua, diguem, no marcada, la llengua normal, la llengua per defecte i en què, per tant, permeten el desplegament d'una identitat, d'una subjectivitat més catalanoparlant amb independència de l'origen. Aquesta seria una mica la idea. Aquí la llengua hi és, però no és l'objectiu prioritari. El que compta, i això ja ho ha explicat Marina i per tant no m'estendré, és generar activitats socialment atractives. L'objectiu és accedir, crear vincles a través d'aquestes activitats que resulten atractives, com competicions esportives, activitats de lleure, de cultura popular, juvenil, festiva, etc. Tot això ja ho coneixem i segurament tots vosaltres, si treballeu en l'àmbit de la dinamització lingüística, podeu identificar entitats que responguen d'aquest perfil en els vostres entorns. Per tant, aquí la qüestió és com potenciem la interlocució en aquests actors i com des de la dinamització lingüística podem orientar els usuaris que estan interessats en aquesta via, en l'accés al català, a poder accedir i trobar aquests espais. I finalment, relligant amb la qüestió que plantejava Isidor Marí sobre la legitimitat de les intervencions, on podem intervenir de manera legítima en el marc de democràcies liberals, etc., tenir en compte que aquestes actuacions no només són a favor de la llengua catalana i d'ampliar l'ús de la llengua catalana, sinó que també són actuacions que permeten minimitzar les tensions que hem detectat en la nostra recerca i maximitzar les possibilitats d'esdevenir dels individus en funció dels seus interessos, objectius, ambicions, aspiracions en un àmbit de més llibertat, de més inclusivitat i independentment de l'origen lingüístic. I aquesta seria una mica, els continguts de la presentació. Diré que encara queden 5 minuts legítims per a dubtes o preguntes.
o crítiques sense pietat.